Jo t'ho juro. No juris per la lluna, que és mudable. Brilla la lluna. I l'home llop sentia créixer l'esglai, les ungles, els cabells. Brilla la lluna. I cavil el savi aquella dita antiga de que l'home pot ser tan sols un somni de les ombres. Brilla la lluna. I els bruixots buscaven caps d'escursor, la flor de la mandràgora, la medula argentada del cinabri. Com una rosa blanca era la lluna. I eren les abraçades dels amants, llargues i dolces i terribles, lluna. D'entre totes, la pell de la cirera com un tel roig de sang coagulada, la del raïm madur, tan transparent com el reflex del vidre de les copes, la vellutada i tendra pell del préssec i la pell de la pera, acolorida de cobres vells i bronzes tardorals. D'entre totes, la teva pell dolcíssima per a les nits d'amor, la teva pell més desitjable i càlida que totes les fruites de la terra. Érem feliços. És clar que tot això, amics meus, va ocórrer fa dècades, mil·lennis, edats, eres, que l'únic cert, els dies que vivim, és l'absoluta iniquitat dels déus. I no espero tornar mai més aquí, i ja no espero res, ni les engrunes, del temps irrepetible que s'esmuny com l'aigua entre les mans, i no m'importa. M'importa l'instant d'ara al teu costat, no el paradís del just que és la memòria. Jo em record bé del temps tan delitós, solfes i versos, música i cabòries, temps que, sent temps, passares com a temps. No cregueu mai sofismes capciosos. Ah, el cervell atipant-se al meu entorn, amb aguts silogismes d'Aristòtil. Diguem, tot resumint, que el pensament és sols, el pensament del pensament, que l'ànima és la forma de les formes, i en el silenci d'or, l'ocell de cant, batent les ales i eixampla el cel. La primavera es tendra com un llavi, plou i fa sol, migdiada de diumenge. Per la finestra oberta entra l'aroma dels llimonets florits i del fenoll. Rellenaré el meu cap sobre el teu pit i deixarem fugir, pures, les hores. La resta són els espums. Jerusalem, Jerusalem, que mates els profetes. Qui diu profetes, diu augurs, els galls, l'obscena sang dels galls sobre les ares, galls de bec implacable i sant banderes, galls de plomatge fosc entre cadàvers, galls raptant les salines, galls frenètics, galls adjectius il·lògics. I quin joc pot fer-se amb una mica de malícia? Un poeta enguixat i un peu egregi, un déu de prunes i un cistell olímpic, un cavall savi i un canonge d'oros, una sopa de llum i un rat de peix, un tanc de versos i un volum blindat, una noia de vidre i un ull verge, un cobrador de flors i un pom d'impostos, un cel sinistre i un botxí romàntic, un camp d'atletes i un equip de blat, un flare confortable i un llit pobre, un amor de 12 anys i un whisky etern. A jugar amb les paraules no s'hi val. Com no s'hi val a creure les promeses i en els enganys dels avols mesetaris, la nostra lluita al déu de cada dia. I amb quins ulls hem de veure com els camps sembren de sal i de gargalls la llengua i és destruït darrere el nostre poble. No era gens fàcil per als trobadors cantar els límits tangibles de la pàtria. Fàcil era en tot cas parlar de dames, de l'aroma de bosc dels suaus cabells i de la molsa humida dels seus llavis. Fàcil era parlar de merles d'aigua, de ribes de frescor entre xops altíssims. Fàcil parlar d'ulls negres del cofoll i de cines com cúpules de neu. Deixem els trobadors en cors d'amor, tot un regust de versos i aiguamel. Deixem els nautes en la immensa mar, tot un regust de sal, d'algues dels llavis. Sempre el destí descabellant garbelles i, si cal, cada terra fent sa guerra. Brutes feien les mans, martells de fruia esperlen nassos, penis, pils mutilen, i els nobles mares són estavellats. Tornen els bàrbars, tornen les meduses del fons gelatiu de les mares, pragmàtiques de foc, sinaïs d'ira, i així cada vegada són més pobles.
s'havien convertit les catedrals, aquell gòtic florit d'esplendents deures, en barraques de fira. Ramon Llull ballava charleston amb una negra, tanques tan combatives com piranyes. Goethe llegia els diaris esportius. Neró empeltava els diaris. Perdó. Neró empeltava roses al seu hort. I Voltaire resolia jeroglífics sobre l'esquena enguarda. Rubens pintava dones brogueïdes d'un groc icteri, seques com la pell del llangardaix, com la ginesta mústia. Parlava Sant Vicent Ferrer als Beocis, escollit auditori d'ignorants, d'una nova bandera amb franja blava. Passen ocells fugint, el vent, el vent. Venien ocells d'ira, obscurs falcons, i un vent fred desfullava les pantònies. Al mig de la sendera de la vida, cal aturar-se un dia i mirar enrere, perquè passat el temps, arriba una hora que trobarem amarg el vi a les copes i un gust de cendra inevitable als llavis. Hem enterrat els pares i els amics. Cada dia enterrem els més vells somnis. I és que sembla destí obligat de l'home a enterrar allò que més estima. I demà morirem, qui sap com, però potser de la pitjor manera, sense dignitat, com animals de granja. Sigue com sigue, sempre té l'amor un agre olor de crisantems marcits. Si per paratges d'ombra caminem, hi ha alguns mortals, en canvi, benaurats. El Dante, per exemple, va entrar al cel. No hi entrarem nosaltres. I ell, que havia patit de desamor, patit l'exili, va veure Déu, va veure Beatriu. Direu, ja ho sé, que foren temps obscurs, que al 1300 la gent no eren com ara, que discutien sobre causes últimes, l'amor que mou el sol i les estrelles, i sobre l'insegur sexe dels àngels. Àngels volaven per les altes voltes d'un firmament poblat